Bé, bona tarda a tothom. Jo no sé per què m'heu convidat a parlar, que és la veritat, perquè jo veig cares aquí que tots en sou molt més que jo. Jo no tinc massa idea de res. Em sembla, Manel, que vinc a parlar de què? Ciutat i tecnologia. Això deu anar d'això que fotem pel carrer, no? D'aquells pots que posem, com es diu això, dels sensors i... Teniu algun sensor per aquí, Ferrer? Tens algun sensor amagat per aquí darrere? Sí, vull un sensor. A veure, els ensenyarem algun sensor. Una cosa, a ser possible, petita, eh? No em foteu allò que em porteu al despatx sempre que he de sortir del despatx. Una cosa... Petit. Petit. Perquè puguin veure la mena de... No podem fer propaganda electoral, però hem de fer coses que estiguin a l'abast. Ja us dic que no tinc ni idea de ciutats alguna cosa. Però tampoc, ho he pres sobre la marxa. Però necessito parlar amb alguna mena de sensor, alguna cosa que sigui manejable. Ja, ja, petita, petita, petita. Però què collons heu portat aquí? Això és el que fotem al carrer, eh? Com vols dir que foteu això al carrer? Això és el que fotem al carrer, tio. Però toca ballar. Això és el redombo. No, el que enquis que el disco, això, el disco li agafarà algo. Això, el passeig de Gràcia n'està ple, eh? I això per què serveix? A veure... Figura que mesura. Mesura soroll, mesura temperatura. Punts wifi, de com aquests no tenim... No tinc ni idea d'això. Anem a la presentació, no vull parlar d'això. Fora, això. Deixem-ho aquí. Ens ho portem o què? No. Les filmines. No, collons, qui té les filmines? Porta. Però vull un aparell que es vegi, un moment. Petit, també petit. Petit, és impossible petit. Vull una cosa moderna. Vaig dir que vegi aquesta gent. Aquí hi ha el sector, perquè veig uns tios que tots són del sector. No aplaudiu! No aplaudiu! Això, aquesta tecnologia, aquesta l'entenc. Aquesta ja no l'entenc tant, això és molt modern. Això per què servia? S'has portat les diapositives? Què collons havia portat, tio? No portar res. Hòstia, doncs l'hem cagat, tio. Qui hi ha per aquí? L'Eli on és? Eli! Sí que hi és. Eli, posa això, va. Ara us ensenyaré el que volia dir. Avui l'hem cagat, tio. Jo tinc una... Avui l'heu cagat molt fort, a més, Manel. Ja portem, ja t'ho dic sempre, portem una seqüència que no anem bé. Ja em quedo aquí, no? Després les enquestes surten el que surten. Anem perdent, anem sols. Ara tindrem una trucada a l'alcalde. I a més aquí hi ha l'Angulo, que li falta temps per avisar el Serrallonga. Ja veuràs. A veure. No, tanta conya, Tarragona... L'altre també és de Tarragona, el Ferrer també és de Tarragona. La setmana, preparar-nos per anar a caminar a Montserrat sí que ho fem, però venir aquí a fer la feina no. No riguis amb aquesta cara de rient. I tu tampoc te ries, Willy, que també te veo. Tu tenies que salir aquí a llevar el redomo este y no has querido. No, que diran que soy l'argentino, que sempre hago lo mismo. Però van preparar les transparències, pel projector de transparències te les van preparar. No? No les portava la Laia? És culpa de la Laia, això. Bé, escolteu una cosa. Això és l'IMI quan més o menys va néixer. I la veritat sigui dita, jo no perquè soc molt jove, ja ho sabeu, però jo, tots els que som aquí, o pràcticament tots, hem viscut en una oficina així. I a les bases del que som hi ha això. A les bases del que som hi ha això. I en el que som ara hi ha això. Hàbitat urbà, la ciutat que estem fent, és això. El millor resum, de fet ara ja podria plegar, el millor resum del salt que hem fet, no tecnològic, la tecnologia és el de menys, el salt conceptual que estem fent és entre aquest retroprojector. El primer retro que vaig veure, jo devia tenir 16 o 17 anys a col·legi, i em semblava que era la llet, allò que el professor anés pintant, aquí us en recordeu d'això? I ara tenim això aquí. I hem sortit d'aquí. Hi ha algunes persones que sou aquí que heu fet possible que ara siguem aquí. Per tant, el primer aplaudiment, el primer homenatge que hem de fer és a les persones que des de fa 25 anys esteu fent possible el somni de l'IMI. Per tant, demano un aplaudiment per tothom. Lluís. Olivella.
Això també era l'IMI, això també... Ara m'han explicat ara a mi que això que porto aquí, això d'aquí, és més potent que això que hi havia aquí. M'ho han d'explicar, però molt més potent. Això que porto aquí, que res, ja ens coneixem. Per nosaltres, de totes maneres, el que és essencial és entendre què és la ciutat. Nosaltres som aquí per saber què és la ciutat. Una de les qüestions que deia precisament ara en Jordi és que hem intentat entendre com funciona la ciutat i ho hem intentat fer d'una manera que fos integrada. Aquesta és la petita aportació conceptual que nosaltres hem mirat de portar al desenvolupament de la ciutat. I l'IMI s'encaixa a la base precisament d'aquesta anatomia de la ciutat. L'IMI és el que fa possible l'Institut Municipal d'Informàtica, per cert, que té el nom més caspós del món, aquesta és la veritat, que a vegades quan anem pel món la gent es pensa que els anem a vendre alguna cosa, algunes plaques integrades i coses d'aquestes, i no, no, som aquells tan moderns. Doncs l'IMI el que fa és sent aquí. Sent aquí perquè, sense entendre la manera com Hàbitat Urbà ha mirat de portar una conceptualització nova de la ciutat, és impossible comprendre el rol que nosaltres hem volgut que l'IMI jugués en tot això. De fet, Hàbitat Urbà és la integració de diversos elements en un de sol: l'urbanisme, els serveis, les infraestructures, l'habitatge i la innovació i la tecnologia, però ho heu de veure com una suma de factors que no alteren el resultat, que els podem encaixar de la manera que volem. Avui, precisament, el que vull fer és fer possible que comprengueu que nosaltres assumim uns reptes globals a la ciutat, i aquí hi ha molta gent que sou d'un sector que us podria semblar que no participeu d'aquesta transformació de la ciutat, i sí que en participeu. El que us vull explicar és precisament que sí que sou protagonistes, com és l'IMI, com són els treballadors de l'IMI, en tota la seva extensió de la transformació de la ciutat. Per tant, aquesta transformació passa perquè us expliqui molt succintament com estem transformant Barcelona. Hi ha diversos àmbits de la ciutat que estan canviant, no només físicament, sinó també des d'un punt de vista de la manera com entenem la generació d'un concepte que serà fonamental, que és el de la qualitat de vida. Podem començar pel sistema de Montjuïc, que és aquest que teniu aquí, on el que pretenem és que hi hagi una ciutat que no tingui ni d'abans ni darreres, on des del Morrot fins al que passa a la zona dels museus, la ciutat funcioni com una sola. O bé, la Diagonal Verda, que és una nova diagonal, una diagonal que neix al Parc de la Ciutadella i que arriba fins al riu. Aquest matí, bueno, després us ho ensenyaré, us ho diré d'aquí un moment. Aquesta diagonal que s'obre cap a la plaça de les Glòries, molt a prop, mireu, això és la Torre Bar, on som ara. Hi ha gent que diu Apgar, la Torre Apgar, que és on som ara, i que obre una nova ciutat que també s'ha de reconceptualitzar sobre la base del 22 arroba, però que ha de generar una nova potència. Un sistema que no és evident, la Diagonal Econòmica, que és aquesta diagonal de tota la vida, perquè, per dir-ho d'una manera, però que l'estem tibant pels pols. Per una banda, tenim el campus de la Politècnica, molts de vosaltres heu sortit de la Politècnica, però per altra banda tenim l'altre campus de la Politècnica, però també de la central, de la UB, que volem tibar i que volem reforçar molt, perquè la Diagonal, amb la seva transformació, on, per cert, també anem instal·lant molts d'aquests elements, sigui possible que funcioni com l'eix econòmic de la ciutat. O bé, el sistema del Besòs. Aquest matí, jo era just aquí, a les 8 del matí. No us puc dir per què. És un lloc estrany de ser. Però no, era perquè tenia reunió del Consorci del Besòs i havíem de veure com està funcionant precisament el riu. En aquest punt estem desenvolupant el que és la façana fluvial del riu. Estem fent funcionar Barcelona, Montcada, Santa Coloma i Sant Adrià com una sola ciutat. Badalona també s'hi vol sumar en això, i això ens ajuda a definir un espai de la ciutat que necessitarà molta tecnologia. Us poso un cas que avui estàvem avaluant, precisament, perquè us feu idea de les coses que pensem. El parc fluvial aquest és el parc més gran que té Barcelona. És el més gran. I a la riba esquerra es fa servir molt, que li diuen el Paseo del Colesterol, en diuen a Santa Coloma de Gramenet, perquè la gent hi va a baixar-se el colesterol. A la dreta no el podem fer servir, baixant a, diguem, la riba dreta no tenim pas el colesterol, doncs l'hem de crear. Té un problema greu relacionat amb les avingudes d'aigua. Hi ha un problema de seguretat molt important. Necessitem sensors riu amunt i necessitem sistemes d'avís que vagin al mòbil, que vagin també a tota la llera del riu, que ens ajudin
estar segurs que si hi ha una mala tensada, la gent sàpiga quan ha d'entrar i ha de sortir. Hem de tenir compte persones per saber si hi ha gent a dins de la llera del riu. Per tant, imagineu-vos la mà de coses que surten del fet de poder desenvolupar un punt com aquest. Tenim els tres turons, la nova talaia de la ciutat, el que en diem el parc domèstic, amb quantitat d'elements com la identitat, el fet que hi tenim gent vivint al parc, necessitem gent que hi visqui però que al mateix temps pugui treballar-hi i puguem tenir el gaudi de la ciutat. Hi ha un element molt important dels tres turons, que mai no l'esmentem, per cert, i és la natura. La natura. Jo, aquí sempre ho saben els meus, la meva gent, els meus homes i les meves dones, diguem, professionalment parlant, d'hàbitat urbà. Hi ha una part de l'urbanisme que és l'urbanisme viu, que és el dels arbres, el de les plantes, i està íntimament lligat, ha d'estar íntimament lligat també a la tecnologia. Necessitem saber més coses dels arbres, que és aquest element viu que conforma els llocs en els que som. Vull saber la història d'un arbre. Aquell arbre que tinc davant de casa, què li ha passat? D'on va sortir, on el van plantar, quan el van transplantar, com ha crescut, com viu. El puc afillar d'alguna manera? Això és una idea que amb el Guallart havíem parlat algunes vegades. Com ens afillem alguns dels elements de la ciutat? Aquests elements són fonamentals. Hem d'incloure tecnologia que faci que la ciutat ens parli. Necessitem també treballar en l'àmbit de les portes de Collserola, que és un altre àmbit de desenvolupament molt clar de tota la ciutat. I necessitem treballar en totes les ciutats velles de Barcelona, un punt en el que s'hi conforma una nova manera de viure. Per tant, el que nosaltres tenim és un conjunt de sistemes físics de transformació de la ciutat que s'integren en unes estratègies determinades que són les que tenim aquí. Aquest urbanisme de les persones, la renaturalització, la creació de llocs de treball, innovar l'espai públic, això és innovació de l'espai públic, racionalitzar la inversió, us en parlaré un moment, potenciar la identitat. Hi ha gent que es pensa que quan parlem d'identitat parlem d'una foto fixa, i no és cert. La pitjor identitat és aquella que es marca en un punt i no es mou més. Això el que genera són les fotografies de color sèpia com la que hem vist de l'IMI. Però ningú no té cap dubte que l'IMI actual és allò que era. Un dels secrets de Barcelona és que, malgrat com hem evolucionat, manté en aquests moments la capacitat de tenir una ànima que li és pròpia. Nosaltres hem fet evolucionar molt Barcelona, molt, no nosaltres, totes les generacions, però l'ànima de la ciutat és la mateixa ànima de fa 150 anys. És una veritat que no passa a tantes ciutats del món. La implicació ciutadana, molt important, si m'ho permeteu, hem d'acabar amb el papanatisme de la participació. Això és una papanatada espectacular. El que hem de fer, o sigui, la gent li pregunta, t'agrada o no t'agrada? Bueno, fots unes castanyes al·lucinants. La gent vol que tu decideixis. Què necessitem? Això sí, necessitem que la gent ens digui què és el que vol. I necessitem, encara més que el que vol, perquè moltes vegades la gent, digue-ho tu, per això presentes a les eleccions, la gent el que vol és que li preguntis pels criteris. Això ja és més complicat. Això és la implicació ciutadana. Com aconseguim també, i aquí també ens hi heu d'ajudar molt vosaltres, empreses tecnològiques, com aconseguim pensar la implicació d'una manera diferent. En definitiva, per cadascun d'aquests àmbits, nosaltres busquem elements que tenen a veure amb la qualitat. El que veureu aquí és precisament aquesta qualitat de fer les coses per tal que les persones se'n beneficiïn. I el benefici de les persones passa, per una banda, per la qualitat de vida i, per l'altra, per la generació d'oportunitats. I en aquest sector, i aquests 25 anys de l'IMI és un moment magnífic per parlar d'això, és el punt en el que podem aconseguir treballar en tot això. Això vol dir, no mireu amb aquesta cara alguns, això vol dir projectes, això vol dir plans de desenvolupament, això vol dir oportunitats de negoci. Oportunitats de negoci per fer créixer la qualitat de vida. O sigui, aquí hi ha d'haver un retorn social a les inversions que fem amb el diner públic. Hi ha elements també relacionats amb la racionalització de la inversió. Aquí també ens hi podeu ajudar molt. El fet que nosaltres hàgim obert la plaça de les Glòries quan encara falten 3 o 4 anys perquè la plaça de les Glòries s'acabi és un element definitori, és un manifest del que nosaltres volem fer. La ciutat tancava per obres, provocant un dalt a baix en els àmbits on això passava. Podríem posar alguns exemples. Tothom ho feia igual, això no és un demèrit per ningú, era la tècnica coneguda fins al moment. Nosaltres hem decidit obrir per obres.
Per obrir paraules, tornem a necessitar elements que ens ajudin a comptar persones, que ens ajudin a controlar la contaminació d'aquestes obres, el soroll de les obres. Tots aquests elements no es poden fer de qualsevol manera. Hi ha elements també relacionats en la mateixa innovació de l'espai públic, que no passa només per tenir espais públics qualsevol, sinó que passa també per tenir elements que conformin la nova manera de viure associat a les tecnologies de les que disposem. Potenciar la identitat, us n'he parlat, la identitat és un element mòbil, és un element que ens permet anar posant la ciutat en el límit a cada moment i implicar-nos de manera a complicar la ciutadania i generar oportunitats. Atraure talent només és possible si tens una estratègia d'innovació. Un altre dels elements definitoris de l'IMI és que ha estat la gran i veritable agència d'innovació de la ciutat de Barcelona. Això és indiscutible. O sigui, tota la gent que som aquí, i aquí m'adreço directament a tots els directors, a tots els caps de departament, a tots els treballadors de l'IMI que avui m'acompanyen, és que conscientment o inconscient, vosaltres heu estat els que heu, al voltant vostre, heu fet pivotar la innovació real en aquesta ciutat, en un camp en el que avui dia ningú no té cap dubte que som els primers del món, que és el camp de les ciutats intel·ligents. Sense la vostra capacitat per innovar, sense la vostra capacitat de travessar d'innovació tot el que fem, hauria estat absolutament impossible fer això. Després em referiré a algun projecte que teòricament no té res a veure amb tecnologia, sense l'IMI no s'hauria pogut fer de cap de les maneres. És l'impuls de la transformació social i urbana del que estic parlant. Deixeu-me que m'aturi un moment en aquesta filmina. Dic filmina, es posa tothom els pèls de punta, però encara li dic filmina. És com una mena és un terme arqueològic en el meu llenguatge, però és que no els he dit d'una altra manera. Aquesta filmina. L'atenció en una organització sempre es produeix entre, en una organització grossa com la nostra, sempre es produeix entre la nostra capacitat o la nostra voluntat de gestionar i la nostra voluntat de transformar. Hi ha un debat permanent al si de l'Ajuntament, que és una organització d'organitzacions, sobre el rol de l'IMI. L'IMI què és? Una eina de gestió o una eina de transformació? Jo sé que hi ha persones, això amb la Pilar ho hem parlat alguna vegada, molt al començament de nosaltres ser a l'Ajuntament, quan jo intentava també entendre que teníem uns plans, però volia entendre què havia passat en moments anteriors, ho havíem parlat amb en Lluís, quan teníem converses amb en Manel, com ho havíem de plantejar, amb el mateix Jordi tancat en el que era el teu despatx aleshores. Eina de gestió o eina de transformació? L'IMI ho és tot. És que l'Ajuntament també ho és tot. L'Ajuntament ha de fer funcionar la ciutat, però l'Ajuntament també ha de transformar la ciutat. L'IMI ha de gestionar els sistemes de l'Ajuntament de Barcelona, però ha d'ajudar a transformar els sistemes i amb els sistemes ha d'ajudar a transformar els béns i els serveis que proveeix la ciutat de Barcelona. Per tant, aquest element bàsic de l'IMI, inserit a dins hàbitat urbà, que és la transformació física i de la qualitat de vida de la ciutat, és inextricable a la nova manera que tenim de transformar la ciutat. I això volem que passi, hi hagi qui hi hagi, mani qui mani, es presenti qui es presenti, s'enfoqui com s'enfoqui la ciutat en els pròxims 25 anys. Per tant, no hi ha una concepció aïllada del que és la ciutat, sinó que la visió que tenim, aquesta definició d'una visió i d'un model de sistemes associat que hem desenvolupat, ara passa per construir la infraestructura tecnològica necessària, CPUs o CPDs, perquè ens entenem, el SAP que hem transformat, però al mateix temps passa perquè siguem capaços de fer el redomo, el mimètic, que mai no sé com s'ha de dir això, i el nou repte, el veritable repte que tenim, una veritable gestió de les dades a dins de l'Ajuntament, no només de les dades de l'Ajuntament, sinó del conjunt de dades que genera Barcelona. Josep, que et veig aquí, la feinada que tenim. Vull dir, ja esteu començant tots a pensar a veure què ens oferiu per tal de millorar la ciutat. Perquè això tampoc no ho podem fer sols, ni ho volem fer sols. Universitat, la que hi hagi per aquí, la mà de feina que té la universitat per oferir-nos camins possibles o per oferir-nos senders possibles en els camins que nosaltres estem definint. Perquè tot pivota al final d'això. El fonament pel qual jo soc aquí dalt,
Sí, no porque soy aquí dalt, pero porque faig la feina que faig, la feina que fa en Jordi, els que fem la feina de polítics, al final, tot l'objectiu és aquest, generar qualitat de vida. I si nosaltres fem oblidar a la gent que està desenvolupant el SAP, o la gent que fa els GICs, o la gent que treballa solucionant les emergències, que no em funciona el telèfon, que no em funciona... Si no fem que la gent, Juanjo, si no fem que la gent sigui conscient, o Reinés, que aquí està rient per sota el nas, si no fem que la gent, aquesta, els nostres treballadors, els nostres mecànics, entenguin que treballen per això, la ciutat fracassarà. No l'IMI fracassarà, fracassarà ni Hàbitat Urbà, fracassarà el conjunt de la ciutat. Aquesta promoció de la transformació de la qualitat de vida és la que ens permet precisament treballar d'una manera diferent perquè aquests projectes són els que canvien la manera de fer ciutat. Són projectes com els GICs, el projecte de telecomunicacions, són projectes molt intensius en capital, molt intensius en col·laboració amb algunes de les empreses que hi ha aquí, molt intensius també en màquina, però molt intensius en connectivitat precisament per millorar la qualitat de vida a la ciutat. Projecte Vincles és un exemple claríssim d'això. Hi ha molta teca tecnològica darrere el Vincles, però en el fons el que hi ha és un projecte social com una casa de pagès. El projecte STEM, de formació, com... Això és la masia d'Hàbitat Urbà, això és la masia de la ciutat de Barcelona. Sense un projecte STEM potent no tindrem els nois i les noies tecnològicament preparats de cara al futur. És un projecte fonamental, estratègicament parlant, per nosaltres. La capacitat que hem tingut de col·locar la fabricació digital en el cor dels serveis socials de la ciutat. Havíem de reinventar aquests serveis socials. Donar una passa cap endavant en tot el projecte 22@, amb el projecte de l'Smart City Campus i el BID. D'aquesta manera, Barcelona, amb la capitalitat del mòbil, aconsegueix ser una veritable capital. El que tenim aquí darrere no és altra cosa que els tuits relacionats amb mobilitat durant la mobilitat telefònica, durant el Mobile World Congress. No hi ha cap dubte que Barcelona ja és la capital mundial de les tecnologies de la informació. Tots aquests tuits que teniu aquí parlaven només de mobilitat i de noves tecnologies. Això no és un miracle, això és el producte de la feina de molta gent, de feina institucional, de feina com la vostra. Això és el producte d'una fe, també ho he de dir, de tenir fe en la nostra capacitat per innovar, per ser persones que podem fer que Barcelona esdevingui una capital tecnològica mundial. Hem de tenir l'ambició de ser capital d'algunes coses. Som la capital del país, que és molt important, però hem de ser la capital d'algunes coses. I una de les capitalitats neix en el cor de l'Institut Municipal d'Informàtica, amb la companyia de tots vosaltres. Però vull que ho tingueu molt clar. M'adreço una altra vegada als nostres generals, als nostres coronels, als nostres soldats. Això neix a casa. I vull que n'esteu molt, però molt orgullosos. Tot plegat passa per aquesta visió fonamental del que som. Una ciutat capital de la innovació, una ciutat que aposta integradament per fer de la innovació l'element central de generació de qualitat de vida. Però com que em sembla que res del que us he explicat no ha quedat prou clar, jo crec que per aquí algú deu estar preparant alguna cosa perquè es vegi exactament en 3 minuts la mena de ciutat que estem intentant fer, que és una ciutat basada només en viure millor i en fer que la gent tingui moltes més oportunitats. A veure si ho podem veure. Poseu la música molt forta, que m'agrada molt.
Tu. Ferre, Ferre, Lluís. Jordi. No, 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 aquí. Veniu cap aquí, vine, vine aquí. Molt bé. Ara què ja? S'ha acabat la jornada? Molt bé. Amb això hem celebrat els 25 anys de l'Institut Municipal d'Informàtica. N'hi haurà 25 més i 50 més. Nosaltres tenim altres missions a la vida, Manel? Farem altres coses més endavant. Aprofitem tots plegats l'oportunitat que ens dona Barcelona. Tenim una sort, amb en Manel ho parlem moltes vegades, tenim la sort que, coi, ho direm, és políticament incorrecte, però nosaltres diem, coi, la xica és guapa, tu. La xica és guapa. I com que la xica és guapa, doncs anem a totes. D'acord? Felicitats i a treballar. Vinga, que vagi bé.